Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida plantegem una vegada més que se faça ja la plaça pública damunt de l'aparcament soterrani del polígon 3 i en aquest sentit presentarem una proposta al proper ple de l'Ajuntament de la Vall. En el nostre poble n'hi ha moltes coses que per la mala gestió que fa el govern de Clavell van complint anys. Un any, un altre any van complint anys i cada vegada són més velles. Una d'aquestes coses que va complint anys és la plaça pública sobre l'aparcament soterrani del polígon 3. Ha passat un any més i la plaça continua sense fer-se i tancada a l'ús públic. Al grup municipal d'Esquerra Unida ens pareix que és una autèntica vergonya que passi un any darrere d'un altre sense que se solucione aquest problema i sense poder fer ús d'aquest espai públic i, a més, sense que el govern municipal del Partit Popular explique mai què vol fer en aquest espai i per què no fan res. Esquerra Unida ja va plantejar, quan se va construir l'aparcament del polígon 3, que en aquest moment hauria d'haver-se fet aquesta plaça pública i fer-se a càrrec de l'empresa que va construir l'aparcament. Però el Partit Popular no va voler plantejar això, se va negar a que se fes així i el resultat és que per aquesta mala decisió del Partit Popular tenim una obra sense acabar, una plaça sense fer i un espai públic inutilitzat i tancat a l'ús dels veïns. Per això Esquerra Unida anem a plantejar una vegada més que se faci ja la plaça pública. Al proper ple portarem una proposta en aquest sentit, com ja vam fer ara fa un any. En desembre de 2013 vam presentar també una moció demanant que se fes aquesta plaça pública i el Partit Popular va votar que no i se va negar a fer la plaça pública damunt de l'aparcament del polígon 3. Esperem que canvien de postura i que esta vegada sí facin el que tenen que fer i aproven la proposta que presentarem a Esquerra Unida. Però, a més, en aquest tema de l'aparcament, per lo mal que fan les coses el Partit Popular, no només està el tema de la plaça pública. Tenim una altra qüestió pendent que també complix anys, cada any un any més, que són els 546.000 euros que té l'Ajuntament en places d'aparcament en aquest pàrquing soterrat del polígon 3. Quan se va construir l'aparcament, l'Ajuntament va vendre a l'empresa que el va construir el subsòl d'aquesta zona. Però el Partit Popular va permetre que en lloc de pagar tot en diners, l'empresa pagara una part en places d'aparcament. I des d'aquest moment l'Ajuntament va passar a ser propietari de 23 places d'aparcament valorades en 546.000 euros. Esquerra Unida vam criticar aquesta decisió i vam dir que n'hi havia que pagar tot en diners. El Partit Popular va dir que això que ells feien no era cap problema. Vendríem les places i recuperaríem aquests 546.000 euros. El temps ens ha donat la raó. Van passant els anys i no se soluciona aquest problema que ha creat el Partit Popular. Allí tenim 23 places d'aparcament valorades en 546.000 euros que no volem absolutament per a res a l'Ajuntament i en canvi no tenim aquests 546.000 euros que ens vindrien molt bé per afrontar necessitats dels vallers i les valleres. És un altre exemple de lo mal que fan les coses el Partit Popular.